Venim d'una llarga història. Una història que ha avançat paral·lela als canvis econòmics i demogràfics que s'han produït a tot el món. Des de les primeres operacions de càrrega i descàrrega del segle V abans de Crist, fins les ampliacions que van anar convertint el port de Barcelona en el que coneixem avui. Un port que s'ha transformat per adaptar-se al seu entorn, que segueix avançant per convertir-se en el hub logístic més sostenible, multimodal, àgil, resilient i transparent de la Mediterrània. Però, com és el port que volem pel futur? És un port resistent a les crisis i als canvis, amb noves activitats que enriqueixin els seus serveis. Un port per fer un futur més verd. Per això hem fixat objectius estratègics que segueixin fent del nostre port un referent mediambiental. Un port orientat als clients i a les seves necessitats. Perquè si les empreses del nostre entorn són competitives als mercats globals, tots millorem amb elles. Un port de Barcelona i per al món, que estableixi sinergies amb la ciutat. A l'avantguarda tecnològica, amb oportunitats de formació i amb una oferta cultural i d'ocupació oberta a tothom. Aquest és el nostre futur. I aquests, els nostres objectius fins al 2040. Un futur on la tecnologia és el vehicle per ser més sostenibles, més competitius, més propers. Un futur que comencem a construir des d'avui amb un nou pla estratègic. Un futur que ja estem fent possible. Un futur millor per tots.